benvinguts tots al sorteig dels representants a títol individual del Consell de la Vila. Recordem que us heu inscrit 15 possibles candidats, dels quals, segons el reglament de participació, només poden estar representats 10 persones. Amb la qual cosa ara procedirem al sorteig. Com veureu, és un sorteig molt senzill, amb la pàgina Randorium, que simplement us posarà els últims dígits dels vostres DNIs, sortiran 10 escollits automàticament i a partir d'aquí se us comunicarà a cadascú que heu sortit escollits i els que no també se us comunicarà que heu sortit escollits. Les persones que no hagin estat escollides es quedaran a la llista per si hi ha baixes sobrevingudes o recordeu que segons el reglament aquest mandat en el Consell de la Vila és de 2 anys. En el qual, al cap de 2 anys, el 50% dels que sortiu escollits avui seran substituïts per una nova tongada. A partir d'aquí, Estel, si vols procedir al sorteig. Com veieu, són els 4 últims dígits del vostre DNI més la lletra. Aquí ja estan tots. 10 premiats. I aquí tindríem els 10 nous representants del Consell de la Vila. Suposo que el tema dels projectors fa que els números no es puguin veure gaire bé. Tenen copa de catarata. Però se'ls comunicarà a tots via mail el resultat de la votació. Aquests són els que han sortit, no? Aquests són els 10 que han sortit, correcte. Bé, llavors a partir d'ara toca començar a treballar. Moltes gràcies a tots i ara ens quedem comentant el que vulgueu.